Setmana Santa preconciliar i ocupava un lloc important l'anomenat Ofici de Tenebres, que eren les matines nocturnes del dimecres, del dijous i del divendres sant. De primer es feia a l'hora de matines, és a dir, a mitjanit, però cap al segle XIII i XIV, per facilitar la participació del poble, es va anticipar a la tarda anterior. Aquest ofici portava des del segle XII el nom especial de tenebre o matutina tenebral, perquè acabava amb els llums apagats. Els escriptors medievals i molts entre els moderns l'han interpretat com a expressió del dol que sent l'Església per la mort del seu fundador Jesucrist, alhora que les tenebres cobriren la terra. Un seguit de textos litúrgics evoquen de diverses maneres l'acarnissament dels enemics de Crist contra ell, la seva mortal desolació a Getsemaní, la seva detenció, la traïció de Judas i les negacions de Pere. Un objecte litúrgic característic de l'ofici nocturn d'aquests 3 dies és la sageta o tenebrari, una mena de candeler triangular que porta un nombre determinat de ciris de cera comuna. Les espelmes representen Maria i els apòstols. A mesura que el dia declinava i seguint el cant dels salms de matines i de laudes, els ciris eren apagats successivament al final de cada salm, excepte l'últim que al final del Benedictus s'amagava encès darrere l'altar, simbolitzant la resurrecció i la llum del Crist, i també Maria, que va mantenir la seva llàntia viva enmig de la foscor. En aquell moment, la rúbrica observa que es faci una mica de soroll i estrèpit, i aleshores els fidels picaven els bancs amb uns llibres anomenats usuaris, segurament indicant el terratrèmol que va seguir la mort de Jesucrist. El que escoltarem ara és una actualització de l'ofici de tenebres. Presentem cada apòstol i després cada un explica els seus atributs que es parlen del seu martiri o de velles llegendes sobre el seu ministeri. En aquella nit tràgica, gairebé tots van abandonar Jesús. Per això, cada apòstol és una espelma que es va apagant. Després, animats per la fe de Maria, es van retornar. I missioners arreu de la terra, tots van donar la vida pel seu mestre. Simó Pere. Simó Pere apareix a l'Evangeli amb un caràcter decidit i impulsiu. Pescador d'ofici, germà d'Andreu, apòstol i primer papa, Jesús el va convidar a obrir-se a un projecte que depassava totes les seves perspectives. Després de l'arrest del mestre, el va seguir fins a l'interior del palau del summe sacerdot. Pres de por, Pere 3 vegades va jurar i perjurar que mai no havia conegut Jesús. Però en sentir cantar el gall per segona vegada, es va recordar del que Jesús li havia dit, abans que el gall canti em negaràs, i va plorar amargament. Fou crucificat a Roma en una creu invertida cap a l'any 67, sota Neró. Soc Pere. 2 claus creuades d'or i argent per obrir tancar el cel la porta. Negar-lo em deixà l'ànima morta fins que el vaig veure de nou vivent.
Andrés. Andrés primero fue discípulo de Juan el Bautista. Era un hombre que buscaba, que compartía la esperanza de Israel. Hermano de Pedro, pescador como él. Nativo de Betsaida, fue el primer apóstol llamado al seguimiento de Jesús. Por este motivo, la Iglesia bizantina le llama el primer llamado. Predicó en el Ponte, en Bitinia, en Escitia, en Tracia y finalmente en Grecia. Según la tradición, murió allí crucificado en una cruz en forma de aspa. Soc Andreu, a les mans de pescador, i duc un peix en record del mestre que amb promptitud va alimentar dolç la gran multitud. Multiplica la fe, l'aspa que creix. Jaume el Major. Jesús el va cridar quan repassava les xarxes al costat del llac de Tiberíades. Ho va deixar tot i immediatament el va seguir. Fou un dels tres que va distingir Crist. Testimoni de la resurrecció de la filla de Jaire, de la transfiguració i de l'oració a l'hort de les Oliveres. Una tradició del segle VII el fa evangelitzador d'Hispània. La seva mare havia desitjat que s'assegués amb el seu germà al costat del mestre en el regne, i Jaume fou el primer a veure el calze de la passió. Fou decapitat a Jerusalem l'any 42. Soc Jaume el Major. Duc l'hàbit dels antics caminants, pelegrí d'inoblidables viaranys, que recorren Europa fa miler d'anys, amb Lleida i Gordó a les mans. Santiago el Menor, o de Alfeo, primer obispo de Jerusalén. Era pariente de Jesús y se le menciona hasta 20 veces en el Nuevo Testamento. Intervino en el Concilio de Jerusalén. Murió a golpes de bastón por orden de los dirigentes de los judíos. Soc Jaume d'Alfeu. Soc parent de Sant del Bon Jesús, present de Jerusalem al concili. Duc un bastó que ara en el dur exili al meu cos partiria el gran refús.
l'apòstol predilecte de Jesús, germà de Jaume, va deixar el pare i l'ofici de pescador. Va reclinar el cap sobre el pit del mestre en l'últim sopar i l'acompanyà fins al Calvari. El seu cercle de seguidors escrivia el quart evangeli i l'Apocalipsi. Pau el recorda al costat de Jaume i de Pere, dedicat a la resolució dels problemes sorgits amb l'evangelització dels pagans. Morí molt ancià a Efes, cap a l'any 100, a prop de Maria. Soc Joan. Duc a les mans joves un sangria. La serpent alada en surt subtil per demostrar així a tot gentil que el verí als seus amics no ens fa cap mal. Mateo. Se le identifica con Leví, recaudador de contribuciones en Jerusalén. En la intención del evangelista, este publicano no es solo la figura del pecador convertido, sino del pecador llamado a ser uno de los 12. Fue pues elegido apóstol y escribió el primer evangelio donde Jesús se presenta como el Maestro, el nuevo Moisés superior al antiguo y el profeta que porta la palabra de Dios última y definitiva. Muchos afirman que Mateo evangelizó Etiopía, murió hacia el año 70. Soc Mateo. Dels diners la bolsa ja no em pesa, carrera d'impostos recaptador. Hui de Jesús el mot encisador i vaig invertir en la millor empresa. Felip fou dels primers en seguir a Crist. Joan ens el presenta com un home generós, molt proper a Jesús, desitjós de donar-lo a conèixer als altres. Abans de la passió, alguns prosèlits grecs es van acostar a Felip i li van dir que volien veure Jesús. Va evangelitzar la regió de Frígia, se'l venera com a màrtir. Es creu que fou crucificat també, cap per avall. Soc Felip. Porto a les mans llatina una creu, que a la Frígia em crucificaren. Vaig ser dels primers que escoltaren de Jesús Mestre la càlida veu.
Tomás, pescador de Galilea y apóstol del Señor. En una ocasión manifestó que estaba dispuesto a morir en lugar de Cristo, pero después dudó de la resurrección de Jesús hasta que hubo palpado la herida del costado. Según la leyenda, predicó el Evangelio en la India y ayudó como arquitecto al rey Gondóforo. Soc Tomàs, el bessó, a les mans i duc encara un escaire. Soc dels paletes el protector. Vaig dubtar un instant del meu redemptor per hissar a la fi el seu nom en l'aire. Bartomeu. A l'apòstol Bartomeu se l'identifica amb Natanael. De primer recelava de Jesús. De Natzaret en pot sortir res de bo, però el mestre el va acollir benignament i el va elogiar. Aquest és un israelita autèntic, en ell no hi ha engany. Davant la seva sorpresa, Jesús li respongué: abans que Felip et cridés, ja et coneixia. I Natanael feu una confessió de fe: tu ets el fill de Déu, tu ets el rei d'Israel. Segons la tradició, va evangelitzar l'Índia, Mesopotàmia i Armènia, on fou escorxat viu i decapitat. Soc Bartomeu. Duc a les mans un lluent ganivet. Em llevaren de viu en viu la pell, però a les mans porto lligat aquell temut mentider que fa venir calfred. Judas Tadeo. Tadeo en arameo quiere decir magnánimo, de corazón amplio. Una vez le preguntó a Jesús: Señor, ¿por qué te tienes que manifestar a los demás y no al mundo? Y el Señor le respondió: quien me ama, guarda mis palabras. Mi Padre le amará y mi Padre y yo vendremos a él y viviremos con él. Soc Judas Tadeu, home de cor net i sentiment tendre. Arreu del món em tenen devoció. Em miro cada cas amb molta opció. Soc el contrapunt d'aquell que el va vendre.
Simó Cananeu. Simó és recordat sempre al costat de Judes Tadeu. Tenia per sobrenom el Zelota, fent referència al seu ànim ardent, o potser perquè era simpatitzant del moviment nacionalista dels zelotes, que van tenir un paper notable en la revolta dels jueus contra els romans. Hauria predicat a Egipte i a Mesopotàmia juntament amb Judes i hauria sofert amb ell el martiri de la serra. Soc Simó, el cananeu. Duc a les mans una serra que ara encerrava per la meitat. Jesús em cridà a la unitat i amb fe vaig vèncer eixa dura guerra. Judes Iscariot. Va seguir Jesús durant la seva predicació per Judea i Galilea i, segons els evangelis canònics, fou l'apòstol traïdor que va revelar als membres del Sanedrí el lloc on podrien capturar el mestre sense que els seus seguidors interferissin, tal com ho havia anunciat el propi Jesús durant l'últim sopar. Soc Judes Iscariot. Duc una bossa amb les 30 monedes, totes tacades de sang innocent. Quan el sol ja s'enfonsa a ponent, l'argent em va cremant les mans fredes. Jesús de Natzaret era un predicador jueu de Galilea que fou batejat per Joan el Baptista i fou crucificat a Jerusalem sota les ordres del governador romà Ponç Pilat. Els cristians creiem que va ser concebut per l'Esperit Sant, que va tenir un naixement virginal, que va fer miracles, va fundar l'Església, que va morir crucificat com un sacrifici d'expiació, però que va ressuscitar després de la mort i que va ascendir al cel, des d'on tornarà a venir gloriós. Els seus els va anomenar amics, la paraula més bella, i tot i que va experimentar la traïció, el seu Esperit Sant els va tornar a convocar. Soc Jesús de Natzaret.
quan el món quedà del tot tenebrós, el terratrèmol violent l'estremia. Va complir-se l'antiga profecia. A l'anyell no li trencaren cap os. María fue la madre de Jesús. Era una mujer judía de Nazaret de Galilea. Se la venera en muchos momentos de su vida. Cuando los apóstoles se dispersaron, ella se mantuvo firme al pie de la cruz. Su clara esperanza hizo que los apóstoles y las mujeres se volviesen a congregar después de la crucifixión. Soc Maria. Gabriel m'ho va anunciar un dia. Vaig esperar amb clara esperança. Minorant dels apòstols la recança. Sabia, però, que ressuscitaria.